Doncs, Virgínia, l'acte encara s'està duent a terme ara mateix, aquest acte d'inauguració oficial que ha començat a les 8 i que ara mateix encara s'està fent en aquest Hotel Barceló Formentor al municipi de Pollença. Un acte que serveix per inaugurar aquestes jornades que duraran 3 dies fins al diumenge. I avui ja comencen a venir els participants, de més 500 persones inscrites enguany en aquestes converses de Formentor i de més 35 experts, ponents que assisteixen i que donaran les seves converses aquí en aquestes jornades. Enguany, entre les persones o els ponents que assistiran, trobem, per exemple, Agustín Fernández Mayo, Joaquín Estefanía, Juan Luis Cebrián o Javier Cercas, entre d'altres. El que està clar és que enguany el títol, el lema d'aquestes converses és Bellesa, violència i dolor, el destí d'un món en la narrativa contemporània. La sèptima edició de les converses de Formentor serà una gran oportunitat per trobar-nos una altra vegada amb els lectors, amb els grans lectors mallorquins, i per fer un balanç d'aquestes primeres 7 edicions i reconduir aquestes jornades per ser millors i per fer coses millor fetes. Aquesta inauguració ha comptat enguany amb un acte especial, el de l'homenatge, el que dèiem abans, a l'escriptor mexicà Carlos Fuentes. De fet, la Universitat de les Illes Balears, en concret el dia 14 de maig del 2012, li va concedir el títol, el va nomenar doctor honoris causa, però un dia després va morir a Mèxic. En concret, avui s'ha fet l'acte d'homenatge a Carlos Fuentes i se li ha fet a la seva vídua, ella és Sílvia Lemus. L'acte d'homenatge s'ha fet, en concret, quan s'ha plantat un taronger als jardins de Son Lledó, a la Universitat de les Illes Balears. D'aquesta manera se li fa entrega a la vídua del títol honoris causa, en un acte també que ha estat molt emotiu i amb el que hem pogut parlar amb ella. Él recibió muchos doctorados, pero ese sé que tenía un significado muy grande para él. Y por lo tanto, tiene doble honor para mí recibirlo el día de hoy. L'escriptor Carlos Fuentes, desaparegut el 2012, va ser un dels escriptors mexicans més coneguts. Fill de diplomàtic, durant una època va seguir els passos del seu pare. Més tard es va centrar exclusivament en la literatura, però el compromís polític, sobretot amb Mèxic, va continuar marcant la seva carrera intel·lectual. Si pudiera votar en los Estados Unidos, votaría por Barack Obama. Y yo creo que es un derecho por el cual debemos luchar, el derecho de todos a votar en una votación americana, porque nos afecta a todos. Auto, Daura, La muerte de Artemio Cruz, La región más transparente o La silla de l'àguila, va rebre el Premi Cervantes el 1987 i el Príncep d'Astúries el 1994. L'autor tenia relació amb Mallorca i especialment amb Formentor, on va venir de vacances en moltes ocasions. Va participar a les converses literàries en diverses edicions i l'any 2011 va rebre el Premi Formentor de les Lletres, que li van concedir pel conjunt de la seva obra. Allí va deixar frases com aquestes. La literatura és incòmoda. No és còmoda la literatura. És peligrosa. No nos pone en estado de adormecimiento, felicidad, es peligrosa, es exigente. Al maig del 2012, la Universitat de les Illes Balears va nomenar l'escriptor doctor honoris causa. Carlos Fuentes, un dels autors llatinoamericans més coneguts i influents de finals del segle XX i que va deixar petjada a les Balears. Demà comencen les jornades de forma intensa, per exemple, amb primeres trobades importants, com per exemple la d'autors com Pere Joan i Agustín Fernández Mayo, i a banda també hi haurà una trobada amb els Premis Nacionals de Narrativa. L'acte oficial s'acaba de finalitzar ara mateix i, com diem, aquí hi haurà molta literatura, aquí a Formentor, fins aquest diumenge.